aplaudidors. Les fades que regnen als somnis de cadascuna de vosaltres, eixos que porteu en ells un cant a la vida, a la il·lusió. Davant la mare sent el ser humà, la dolça pau, el voler. València, cel de plata, lluna blanca i sol brillant, rica perla del llevant, que damunt la mar es retrata. Estàs com Venus plena, daurada, càlida i dura. En oli el teu front, forta i bella vares créixer, i amb les brises d'Orient, de flors l'esprès te preneu foc, i en la gran nit de la cremà queden de tu, València, la cendra i el fum, que són per a tot valencià amor, encís i perfum. I tot això dona galles, i quan se senti ixa essència, els fallers sentin dins crits i rialles, i sols poden dir que sempre visca València! La vitalitat de la nostra festa, que està complint el seu cicle meravellós, fent renaixer aquestes flors falleres al caliu d'unes comissions i d'uns pobles que les han triat i les volen. La meva vivència m'ha ensenyat que cada fallera major és distinta, que cada una aporta la seva personalitat. És per això que Nerea i Jennifer, mai seríeu qui sou. Els sons del nostre himne no vos feren emocionar, identificant-vos amb les vostres arrels, la simpatia, un dolç mensatge d'alegria que els cors agermana, i en la gràcia de la vostra imatge un cant a la il·lusió i la poesia. Teniu, de segur que honrareu cada acte en la vostra presència, i on per la festa, la traca i la pólvora, el foc, l'art i tal vegada l'amor, colmareu l'anhel de tota dona que és serena, princesa i sultana, ja que sou falleres majors en aquesta agrupació valenciana. Versos sense naixen, i no sé com contar, que avui estos versos volen, per vosaltres, ser música i romans. Sense saber si podré, en el meu llenguatge, trobar ixa paraula tendra i pura, que puga enaltir tanta fermosura, per fer justícia, sí, a la vostra imatge. Volguera fer-vos un cant que obrir els cors, volguera fer-vos un ram quallar de flors, més no arriba tan alta la meua poesia, i jo sols puc rendir-vos pleitesia, per lloar-vos amb dolçor la dita que vos engalana, perquè sou regines en la terra valenciana. Una blanca cançó d'Azucena o de Chesmil, passejareu alegres i gentils pel camí de la il·lusió. Sentireu ixa grata emoció de tendre i vibrant estil, causant digna admiració en les falles de l'agrupació. A les festes falleres portareu l'alegria, el frescor de la rosada, la llum suau de l'alba. Els vostres fallers vos seguixen, molt, però que molt tranquils. Viviu contentes en aquesta hora i ompliu-vos de ventura. Volíeu ser falleres i així, al nostre estil, haveu viscut el somni i s'ha complit el desig. I veureu, entre una i 100 d'albades, que acaben al final en una poesia, vostre reinat serà un conte de fades que perduraran el vostre cor tota la vida. Pólvora per als matins i la música d'alegria plena va sonant per places i jardins. Ja retronen els masclets i en l'agrupació els estels un pàlio vos han fet per docel. I ara que porteu els sentiments a flor de pell i les llàgrimes aguaiten als ulls, ara que pareix que tot és més tranquil, és quan la veu d'aquesta, la vostra mantenidora, amb l'orgull d'haver-vos lloat il·lusionada, amb els versos més bonics
i la millor poesia. Vos observa bocabadada, vos llança un bes, sospira i calla. Perquè tot ha arribat al seu fill. Al més pur estil del galanteig valencià, hem dut a l'agrupació de l'Horta Nord el preludi de la festa que fa foc, que fa fum. En aquesta nit, la meva companya, Maria José García, i jo, Maria José Marco, hem tingut l'honor i el plaer de que les nostres veus hagin pogut exaltar com cal i és menester a les regines falleres. El adeu els volem donar en un desig per a tots, que les falles que ja estan ací ens omplien d'alegria i germanor. Bona nit. On les nostres mantenedores ens han lloat en honor a nostres volgudes falleres majors, del faller Fernando Bascuñán i Abad, president de l'agrupació de les falles de l'Horta Nord 2014. és ara el moment de rebre als amics i col·laboradors de la nostra gran festa fallera que ens han volgut acompanyar en aquesta velada. Héctor Bueno i Carceller, Elena, Ferma i Granell, Chimo, Romero i Tarazona, José María, Aznar i Montferrer, José Luis, Moreno i García, tots els fallers que han col·laborat en l'organització d'aquesta exaltació. president infantil, Víctor Manuel Sepúlveda i López, president, Pedro Pérez i Monteagudo, Falla El Castell, Museros, president infantil, Carles Herrero i Celda, president, Paco Costa i Ruiz, José Moreno y Cuenca, president, José Luis del Toro y Ramírez. Falla Museros, president infantil, Pau Alcover i Bellver, president, Vicente García y Bolea. Mantenidores, María José García y Peruga, María José, Marco y Serra. Doncs ja que hem aplegat al final d'aquesta exaltació, doncs ja que estem al cabal d'aquesta magna funció, demanem en immens fervor als d'ací i als aplegats que ens deixeu fer un prec que es naix del cor a un gran valencià que ens deixa un tesor i al que li dediquem un bes i una flor. El nostre cor fent-lo alegre vibrar, i avui els valencians, per tan artística assanya, a tota veu el teu nom volem honrar per a ofrenar noves glòries a Espanya. Som fills d'ací, d'on el sol tot ho banya, nascuts als peus d'on saberes cantar, nostra dolçor
per tu anar a terra estranya, i l'himne teu el camí va ensenyar per a ofrenar noves glòries a Espanya. I si la mort te segança guadanya, la teua obra immortal no podrà destrossar, perquè les clares veus que portem en l'entranya, calor són del niu que saberes lloar, i avui es fa altra vegada vives per a Per ofrenar noves glòries a Espanya!